Bon dia, youtubers! Avui mirarem el carril bici que hi ha a Blanes. Actualment a Blanes hi ha dos trams de carril bici. Un de plaça Catalunya, que està a la Sa Palomera, fins quasi bé a la desembocadura de la Tordera. El segon de Països Catalans fins al Consum. Aquí podem veure imatges del Google Earth que ens permetran poder seguir aquests trams d'una manera més senzilla. Podem veure la Roca aquí i la plaça Catalunya, que doncs, és l'inici amb dos trams. D'acord? Si girem en direcció al passeig Marina, doncs podem anar seguint el carril bici que després veurem amb més detall. Al fons ja podem veure la plaça dels Països Catalans. I en direcció al passeig. A l'esquerra trobem el passeig Sabanell i a la dreta passeig de Catalunya. Primer mirem el passeig Sabanell i veurem que és el més llarg, que arriba quasi bé fins a la desembocadura de la Tordera. Anem tirant. I aquí tenim el final del passeig de bici per la costa. Ens apropem una mica i després ja has d'anar ja pel passeig normal. Anem enrere i anem a veure l'altre tram. Aquí tenim la plaça dels Països Catalans. Veieu? Ens situem amb la Roca i aquesta xinxeta doncs és l'inici de l'altre tram que va en direcció al Consum i la xinxeta aquesta d'aquí dalt és el final. Es passa per on s'indica, veieu? I arribem ja aquí al final. I el Consum està més avall, que van obrir fa un any, més o menys, me sembla. Molt bé, doncs mirem una panoràmica. Ens situem un altre cop a la plaça Catalunya i passem a la Street View. A veure si ens situem. A l'esquerra està la Roca de Sa Palomera, aquí el carril. Hem de circular amb el cotxe, esclar. A l'esquerra i a la dreta hi ha els carrils bici.
aquí a l'esquerra i amb un cotxe mal aparcat. Hi ha alguna bici, que després veurem. Esquerra i dreta, veieu? Per darrere dels cotxes. Després arribarem doncs, a la plaça dels Països Catalans. I ja a la dreta trobarem el Passeig Catalunya. A veure si arribem. Aquí està el carril bici. Aquí a la dreta Passeig Catalunya. I tirant per aquí, doncs anirem pel passeig Sabanell, que és el carril bici de la costa, que va per la costa. Per aquí està el carril bici, al tanto amb els cotxes. Aquest és un tram perillós per les bicis. Es fica ja pel passeig. I així continuar, doncs, molt de tros. I segueix. I segueix. I segueix. I segueix. Publicitat. Segueix. Segueix. Una bici, un biciclista. I aquí arribem al final. Ara ja s'incorpora el carril bici doncs, al passeig i pots anar doncs, fins a la desembocadura. I has d'anar ja pel passeig. I aquí s'acaba el tram més llarg. Doncs som-hi, ara anem per l'altre tram. Ens situem a la Roca de la Palomera, a plaça Catalunya. Obrim l'Street View. Aquí. Vale. I anem en direcció al Passeig Marina. Aquí està la Palomera. Anem en direcció al Passeig Marina. Anem en direcció al Passeig Marina. Ja estem al Passeig Marina. Aquí comença el carril bici
que va a la plantera. Està per aquí. Arribem a la plaça dels Països Catalans i girem cap al Passeig de Catalunya. Està aquí. A veure si em deixa. Sí. Per aquí tenim el carril bici. Veieu? Per aquí tenim el carril bici. Creua el carrer. Tingueu cuidado perquè és una zona perillosa, tot i que hi hagi un pas de zebra. Està per aquí darrere, aquí. Seguim. Passa per aquí. Passa per aquí. Passa per aquí. Ja. Aquí, creuant el pas de zebra. Passa per aquí. Passa per aquí, que comparteix pas amb els vianants i aquí s'acaba. Aquí s'acaba ja. És un tram molt més curt. Bé, doncs això és tot del carril bici. Si fa no fa, aquesta és la idea. Y es hora de que nos despidamos, amigos. Lástima que terminó el festival de hoy. Pronto volveremos con más diversiones. Porgy, nuestro rey, te esperamos con afán. Siempre alegras nuestras vidas con tu festival. Este descanso que hay que sintonizar. Veamos en la televisión que nos hace gozar. Su programa que ¿Se refieren al de Porgy? Pues sí, señor. No se olviden de sintonizar este canal para este gran festival. ¿Han estado contentos? Eso es todo, amigos.